Us dono la benvinguda a un altre capítol dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Seguim el nostre viatge a través de les 24 quinzenes que configuren el calendari tradicional que encara avui s'utilitza a Xina. Si voleu fer un cop d'ull a les altres quinzenes, podeu clicar aquesta targeta. Avui parlarem del segon període de l'any, que va del 19 de febrer al 4 de març. Aquest període porta el nom de Yu Shui, que podem traduir com a pluges o aigua de pluja. Aquesta quinzena comença quan el Sol arriba als 330 graus de la longitud de l'eclíptica. És el segon període del cicle anual i el segon període de la primavera. Comença quan la cua de l'ossa major apunta a la direcció que, en xinès, porta el nom de Yin i que correspon a la direcció est-nord-est a uns 60 graus de la brúixola. Yin representa el principi de tots els éssers. Si en comptes d'una quinzena del calendari estiguéssim parlant d'una franja horària, ens estaríem referint al moment comprès entre les 4 i les 5 de la matinada. És l'anunci d'un nou dia, el moment de transició entre allò que és vell i allò que comença. És el despertar, el començament. El terme Yu Shui té dos significats. El primer es refereix al temps que s'escalfa paulatinament i a la quantitat de precipitació, que va augmentant progressivament. L'altre és que, pel que fa a la forma de les precipitacions, la neu va minvant i la pluja cada cop és més abundant, anunciant el final de l'hivern i el començament de la primavera. Una dita tradicional ens recorda la importància de la pluja justa. Chun yu kui ru you. La pluja de primavera és tan valuosa com el petroli. Les precipitacions adequades són molt importants per al creixement dels cultius i és el reflex de la importància de les estacions sobre la cultura agrícola xinesa. En el llenguatge del I Ching, el moment en què l'hivern es retira i la primavera es fa present ve representat per l'hexagrama número 11, Tai, la pau, en el que 3 línies yin i 3 línies yang conviuen en harmonia sense buscar cap superioritat. Les 3 línies inferiors, de polaritat yang, representen el cel, i les 3 superiors, que són yin, simbolitzen la terra. La terra vol anar cap a baix i el cel vol pujar, i aquesta posició especial fa que es trobin en una abraçada amorosa, despertant la vida i l'energia al seu voltant. Segons els antics calendaris, cada quinzena es divideix en 3 períodes de 5 dies cadascun, identificats per un títol que vol descriure l'estat de la natura i les seves característiques. Els primers 5 dies, les llúdrigues ofereixen peixos en sacrifici. La manera que tenen les llúdrigues de pilonar els peixos pescats a la riba i la posició en què uneixen les seves extremitats anteriors recorden un ésser humà fent una ofrena als déus. 5 dies després, les oques retornen. Començarem a veure les volar des del sud en direcció nord. Finalment, els darrers 5 dies, plantes i arbres fan aparèixer els primers brots. Totes aquestes imatges parlen de l'arribada de la prosperitat, d'una nova energia, d'una nova vitalitat. Quan arriba l'època de pluges, la humitat ambient és densa i hauràs d'anar en compte de no perjudicar l'aparell digestiu. El ràpid augment de la humitat de l'aire a causa de la pluja pot fer baixar la temperatura. No et treguis massa aviat la roba d'abric i preserva l'escalfor corporal. El llibre de medicina de l'emperador Groc ens recorda que, durant l'hivern, els poros estan tancats i a ple estiu estan completament oberts. La primavera és, des d'aquest punt de vista, un moment de transició entre el tancament i l'obertura dels poros. Mantenir una temperatura corporal calenta ajudarà a que aquesta fase d'obertura es faci de manera natural. Pel contrari, si passem fred, els poros es tornaran a tancar, malbaratant tota l'energia i sang posades en aquesta funció. Igual que l'energia de les plantes les fa brotar en l'aire buscant la llum del sol, la nostra energia interna també ens empeny a expandir-nos, a obrir el cos i la ment per a comunicar amb la llum i la vida. A la primavera, l'energia del fetge, que correspon a l'element fusta, és plena. En canvi, la de la melsa, que correspon a l'element terra, és feble. La dieta haurà de ser menys àcida i més dolça.
i haurem d'intentar menjar menys picant, ja que el picant correspon a l'element metall i el metall és capaç de tallar la fusta. Fomentarem una alimentació basada en fruites i verdures, farinetes i sopes. Protegirem la nostra energia interna practicant mètodes taoistes de manteniment de la salut. Per tal de trobar un moment de quietud i recolliment, podem practicar una meditació diària, sentint els canvis subtils que provoca l'energia natural a les nostres vèrtebres. Aquesta quinzena de Yu Shui, la vèrtebra relacionada és la segona vèrtebra lumbar. Els nervis que surten d'aquesta vèrtebra van cap a l'abdomen i les cuixes. Aquestes últimes se relacionen amb el moviment, el canvi, la mobilitat, i les hem d'exercitar per tal de moure la seva energia. Aquesta zona se relaciona amb el Mingmen, la porta de la vida, un punt vital molt utilitzat en l'acupuntura, però que en les pràctiques taoistes es veu com una esfera energètica molt potent, motor de la vida. Es diu que Mingmen conté l'autèntic yang del cos i el foc veritable, metàfora per a la regulació metabòlica de tot el cos. Buscarem un lloc tranquil i silenciós, seurem, sigui amb les cames creuades o sigui en una cadira, i inspirant silenciosament i llarga, imaginarem que l'energia del cel i de la terra penetra pels nostres poros i s'acumula a la segona vèrtebra lumbar. Amb una lleugera pausa respiratòria, feta sense cap tensió ni bloqueig, visualitzarem com aquesta vèrtebra s'escalfa, s'expandeix i brilla com un sol en miniatura, escampant una sensació de benestar per tot el cos. Després, traient l'aire, oblidem la sensació de respirar pel nas i pensem que podem expulsar l'aire i totes les toxines del cos pels poros, relaxant-nos fins al punt que sembla que podem desaparèixer. Repetirem en cicles de 6, 12 o 24 respiracions. Dins les pràctiques taoistes, aquesta quinzena podem practicar el segon exercici de les 24 postures de Chen Tuan, que mobilitza l'energia del meridià anomenat dels 3 fogons. Aquest meridià corre per la part externa dels braços. Per estimular-lo i per desblocar la segona vèrtebra lumbar, seiem amb les cames creuades o a la punta d'una cadira sense fer servir el respatller i, inspirant, posem les dues mans sobre el genoll dret. Estirem completament els braços per obrir el meridià i, aguantant l'aire sense fer cap tensió, girem el tronc i el cap cap enrere, a l'esquerra, mirant tan lluny com podem. Assegurem-nos que també girem la columna lumbar per estimular la segona vèrtebra i el Mingmen. Traient aire, tornem al centre relaxant-nos. Canviem les mans de costat, posant-les sobre el genoll esquerre i repetim la torsió, aquesta vegada a la dreta. En total, farem unes 15 torsions a cada costat. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat fins al final i fins la propera. Adéu.